Bon dia. Les Balears han liderat la recuperació turística a l'estat espanyol durant el segon semestre de l'any. Les xifres són especialment positives pel que fa a la despesa dels turistes, amb un 6,4% més que el mateix període de l'any 2019. L'informe presentat avui de matí a Madrid per l'Aliança per a l'Excel·lència Turística, Excel Tour, confirma el lideratge de les Balears com un espectacular rebot de la recuperació turística gràcies als visitants internacionals. Els empresaris turístics també han negat ser causants de la inflació i expliquen que ara tenen manco marges de beneficis. I per primera vegada d'ençà de l'any 2018 es construeixen a Mallorca més habitatges unifamiliars que no blocs de pisos. Segons el Col·legi d'Aparelladors de Mallorca, això és a causa de la crisi derivada de la guerra d'Ucraïna i també de la caiguda en la construcció d'habitatge plurifamiliar. El gruix de l'activitat edificatòria es dona ara amb els xalets d'alt standing. Entra en funcionament a Lloseta una nova planta de gas propà per abastir la indústria de Mallorca. En l'arribada d'una segona empresa subministradora, es pretén d'aquesta manera fer el mercat més competitiu i també s'espera una davallada en els preus. Aquest és l'edifici que permetrà ampliar en 400 metres quadrats la seu universitària de Can Salort, a Lleó. Estarà llest l'any 2026 després d'una reforma que costarà 3 milions d'euros. Can Salort amplia també l'oferta universitària amb el grau d'Enginyeria Informàtica i el doble grau d'Educació Infantil i Secundària. Estefania Gonzalvo s'ha incorporat avui al despatx de la Batllia d'Andratx. La nova batllessa explica que no hi ha cap interès oculta darrere la moció de censura i que fa comptes donar continuïtat a tots els expedients d'infracció urbanística. L'àrea d'urbanisme es gestionarà pel regidor de Ciutadans. I Mallorca es prepara ara mateix per rebre una bacanal. Ínfimos, pecadores y curiosos, bienvenidos sean todos a la gran bacanal. Perquè bacanal és el títol de l'espectacle que a nit s'estrena al recinte de Son Fusteret a Palma i que reuneix 24 artistes damunt l'escenari. Inspirat en el món del cabaret i també amb un elevat contingut sensual, cada show té la imprescindible interacció amb els espectadors. La eivissenca Mariana Reitur va canviar l'arquitectura per la cuina i a la darrera edició del Congrés Gastronòmic Madrid Fusión va ser elegida com una de les millors pastisseres. Després coneixerem la recepta en la qual ha triomfat.